Home, hi havia hagut el triomf de la seda, hi havia hagut la revolta dels miners d'Astúries, es veia ben bé que les dretes que ja tenien la idea d'acabar amb la república el més aviat possible. El divendres dia 5 d'octubre de 1934 es declara una vaga a tot Catalunya. Als passadissos i al bar del Parlament corria ja de boca en boca que Companys faria una proclamació transcendental. El 4 d'octubre de 1934, a Madrid s'havia constituït un govern de dretes presidit per Lerroux, amb 3 ministres de la Confederación Española de Derechas Autónomas. 6 mesos abans, el Parlament de Catalunya havia aprovat la llei de contractes i conreus. La llei afavoria progressivament l'accés de rabassaires a la propietat de la terra que treballaven. Els pagesos tenien por que el nou govern de Madrid eliminés els drets que tant els havia costat aconseguir. A Vilafranca del Penedès, el dia 5 d'octubre, bufen vents de revolta. L'odi acumulat durant anys pels rabassaires està a punt d'esclatar. Cacics i capellans són l'enemic. El divendres 5 a la tarda, la vaga a Vilafranca és força generalitzada. Es formen les primeres patrulles que escorcollen cases per quedar-se les armes. A Madrid es disparen totes les alarmes. A Barcelona, l'exèrcit encapçalat pel general Batet. El dia 6 ja està preparat pel que pugui passar. Companys es va trobar sol. No van sortir els sindicats, no van sortir la FAI, la CNT. Nosaltres creiem que s'havia de fer alguna cosa contra la pujada de Lerroux al poder, i de Gil Robles al poder, i de la dreta a dintre d'això, que això repercutiria alguna cosa, havíem de fer alguna cosa, que havíem de fer. Dir que sí, que està molt bé. Pérez Ferràs, comandant dels Mossos d'Esquadra, rep l'ordre de preparar els seus homes per possibles enfrontaments. L'ordre ve donada directament per Josep Dencàs, conseller de Governació. Una ordre de Governació tanca els locals de la CNT. Uns quants anarquistes intenten entrar als locals clausurats. Hi ha tiroteig, un a mig matí a la Rambla de Santa Mònica. Tiraven tiros per tot arreu, jo no sé què hi havia, em penso que eren els cenetistes, eren els anarquistes que estaven tirant, tiraven tiros per tot arreu, hi havia un espatec de tiros, i a baix a la Rambla veiem des de la Virreina, darrere de cada arbre, un indi d'un escamot que portaven un braçalet aquí, eren d'estat català. Felip Soler i Sabarís és un noi jove que somia en un país diferent. A Barcelona, la vaga paralitza taxis i tramvies. Els piquets fan tancar les botigues que havien obert. La CNT, sindicat majoritari a Catalunya, no hi participa. Però jo no tenia pas massa clar que poguéssim arribar a aconseguir de destruir el govern del Gil Robles en aquell moment, on hi havia Lerroux en aquell moment. Teodor Garriga treballa de locutor a Ràdio Associació. El dia 5, Companys parla 2 vegades per ràdio i demana als barcelonins que no perdin la calma. El dia 6, les emissores estan confiscades. Només retransmeten música i un bàndol de Dencàs demana el suport dels catalans. La ràdio es converteix així en una eina fonamental del govern. Ni cap de missions, ni cap responsable de la junta directiva, ni cap membre del govern, ni ningú que em donés una orientació del que teníem de fer. No fèiem res més que donar els missatges que retransmetien des del
del govern civil, amb el d'Encàs i companyia. D'Encàs encarrega Miquel Badia, cap superior d'ordre públic, el control de la ciutat. Badia concentra les forces d'assalt en diferents indrets de Barcelona i mobilitza els escamots d'estat català. No anava en pantaló llarg, encara anava en pantaló curt. Érem estudiants de medicina i érem de nosaltres sols. Era una agrupació, era el Sinn Féin, no? Al matí, Companys va a la Conselleria de Governació a parlar amb d'Encàs. Ja té preparada la proclama que llegirà al vespre. Li ordena d'Encàs que prengui les mesures necessàries per evitar aldarulls. I li ensenya el text de la proclama. Però crec que era un gest. Que era un gest contra la pujada de la dreta del Gil Robles i dels reroixistes i de la dreta espanyola al poder, que anirien immediatament i ja derogarien, ja ho tenien planejat, derogar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Era un moment de dignitat i de defensa. La Capitania, en una reunió de caps militars, es pren la decisió de fer costat al govern de Madrid si aquest es decideix a proclamar l'estat de guerra a Catalunya. La reunió està presidida pel general Domènec Batet, cap de l'exèrcit a Catalunya. Ens van convocar i aleshores ens van donar les armes per això. I ens van donar una consigna que jo no l'explicava, però el següent, de que si anaven malament les coses, hi havia, entreguéssim els fusells al Coliseum, que hi havia uns billars al sòtan. Molt a prop del Coliseum es troba la plaça Universitat. A la plaça Universitat comença a formar-se una gran concentració de gent. Homes d'en Badia i elements espontanis apareixien per tot arreu. En arribar reben una arma, 20 cartutxos i un braçal amb les 4 barres. D'allà els envien a patrullar per la ciutat. És molt difícil calcular el nombre dels concentrats. Constantment arriba i marxa gent. En molt poc temps, Barcelona és plena d'escamots armats. A més del braçal i les armes, alguns porten un sarró de tela blanc per les municions i els aliments. A la tarda, Barcelona està en mans dels homes d'estat català. Són els que exerceixen la supremacia sobre els elements armats. Són patriotes disposats a tot per defensar el seu país. De Governació, Companys torna al seu despatx. Allà es reuneix amb Carles Pi Sunyer, alcalde de Barcelona. Sunyer li diu que, malgrat les diferències, l'Ajuntament se solidaritza amb les decisions que prengui la Generalitat de Catalunya. Enfront, la casa de front, l'Ajuntament estava reunit i la Lliga van dir nosaltres no estem d'acord, però som part de l'Ajuntament i per tant estem aquí. Carles Santís és periodista i secretari d'en Martí Esteve, conseller de Finances. Santís està a punt de viure un dels fets que no oblidarà mai. El dia 6, Santís era a la Generalitat. A la tarda, un grup de manifestants de l'Aliança Obrera a la plaça Sant Jaume canten la Internacional amb els punys en l'aire. La vigília del 6 d'octubre, amb Aliança Obrera va fer una convocatòria de tota la gent, no dirigit especialment a algú, que ens dirigíssim a la plaça Sant Jaume, demanant armes. Hi havia molta gent, hi havia milers de persones demanant armes.
En resposta a la manifestació, Companys mana tancar totes les finestres i balcons del Palau. En molt bon sentit, en Companys no les va donar. No solament això, sinó que les va negar en cas que volia. Hi havia un ambient enrarit, a la ràdio. Els dirigents de la ràdio, que eren gens de la Lliga, havien desaparegut tots, també. I ens havien deixat sols a l'emissora. Hi havia el conserge, el cap de programes, el de control, un de control, i jo. Companys fa una crida perquè tothom vagi al vespre a la plaça Sant Jaume. A les 8, la gent omple ja la plaça. Tothom espera impacient les paraules del president. 10 minuts després, Companys surt al balcó. En aquesta hora solemne, en nom del poble i del Parlament, el govern que presideixo assumeix totes les facultats de poder a Catalunya. Acabat el discurs, Companys parla per telèfon amb el general Batet. Li demana que posi les forces que comanda al servei de la Generalitat. No vam tenir constància de les converses que va tenir el Batet i el Company, no vam tenir constància. Però Batet ja tenia redactat el bàndol en què el govern de Madrid havia declarat l'estat de guerra a Catalunya. Als llocs on les forces de la Generalitat pensaven fer-se fortes, comencen les obres de defensa. Les barricades més destacades es col·loquen al barri de Gràcia. El bàndol es reparteix per tota la ciutat. L'ambient que ens donava era, per una part, la gent radical, que érem nosaltres, contents, perquè anàvem a proclamar la República Catalana, vaja, s'havia proclamat la República Catalana i l'anàvem a defensar, a la nostra manera, però l'anàvem a defensar. Però per altra part hi havia temor. A la Rambla comencen a arribar homes armats a l'espera d'esdeveniments. Molt a prop, al carrer Escudellers, una barricada talla el pas a tothom i a l'antiga seu del Foment del Treball, al carrer Canuda, un grup d'homes de l'Aliança Obrera s'ha fet fort. Desarmats, patrullen pel barri. De capitania surten les primeres forces que es dirigeixen als punts més conflictius. En aquest edifici es troba la seu del Centre Autonomista de Dependents de Comerç i de la Indústria. Al CATSI arriba una companyia de l'exèrcit amb 2 canons. Dintre hi ha un grup de 30 homes d'estat català. Disparen i maten un soldat. Els soldats ataquen. Cap a 2:15 de la matinada, els resistents es queden sense munició i decideixen escapar-se. Només en surten 27. L'endemà, molts barcelonins queden espantats en veure com ha quedat la façana del CATSI. Finestres trencades i forats de canons a les parets són el cruel testimoni d'una nit sagnant. I al centre, el CATSI, que estava enfront de la Maestranta, van ocupar els militars, van matar el comte. Jaume Comte i González Alba, els homes que comandaven el grup, havien mort en el combat. Un altre ferit moriria després. La caiguda del CATSI representa la primera victòria per les forces lleials al govern de Madrid. El següent objectiu és molt a prop. A pocs metres del CATSI es troba la seu de la Comissaria General dels Sometents, civils armats que també reben les canonades de l'exèrcit. Vençuts els punts de resistència, el camí cap a la Generalitat queda aclarit. A Vilafranca, les coses encara són més complicades. Al matí del dia 6, l'alcalde Fèlix Balaguer dona un ordre al caporal del Sometent perquè el capellà de l'església de Sant Joan li lliurés les claus.
L'Ajuntament fa servir l'església com a presó provisional per encabir-hi vilatans de dretes. Al mateix temps, els anarquistes i uns quants partits d'esquerres creen el Comitè Revolucionari. Tota la comarca està convulsa. El centre agrícola és el lloc de reunió dels propietaris de la comarca. El Comitè Revolucionari s'apropia del centre agrícola. Molts propietaris encara no saben que el local està en mans del comitè i per informar-se del que passa truquen per telèfon al centre. S'espanten en escoltar una veu que els diu: això no és el centre agrícola, és el Comitè Revolucionari. Al balcó del centre pengen juntes la bandera estelada, la comunista, la de la CNT i la dels rabassaires. En aquesta hora solemne, en nom del poble i del Parlament, el govern que presideixo assumeix totes les facultats del poder a Catalunya, proclama l'estat català de la República Federal Espanyola i en establir i fortificar la relació amb els dirigents de la protesta general contra el feixisme, els invita a establir a Catalunya el govern provisional de la República. Catalans, l'hora és greu i gloriosa. L'esperit del president Macià, restaurador de la Generalitat, ens acompanya. Cadascú al seu lloc i Catalunya i la República al cor de tots. Visca Catalunya, visca la República, visca la llibertat. Després de la proclamació a Vilafranca, una manifestació multitudinària recorre els carrers. L'ardor nacional es barreja amb una lluita d'anys entre els rabassaires i els amos de les terres. A poc els ànims es van escalfant. Seus de partits de dretes, esglésies i col·legis són destrossats i cremats en una orgia de foc que gairebé dura tota la nit. L'endemà, un mort i centenars de ferits i presoners és el tràgic balanç dels fets d'octubre a Vilafranca. Acabada la proclama, Companys torna a entrar al Palau. Perquè el Companys tenia el complex de que no havia estat catalanista. Ell era advocat dels sindicats i no havia militat en partits catalanistes. I llavors, quan després sortia al balcó, va dir a algú que estava al costat: després diran que no soc catalanista. La gent que queda a Palau es prepara per sopar. El tropa surt, això ho vam saber perquè hi havia comunicacions telefòniques obertes i tal, i llavors doncs vam acabar de sopar, hi havia un sopar preparat i jo vaig prendre sopa. Vam sentir, va haver dos canonades o tres, em penso, des del Jaume I o des del carrer Ferran, en direcció de la Generalitat, van haver 2 o 3 projectils que van sonar, I al acabar la sopa va començar a caure un cop de morter. A 2:15, a la plaça Sant Jaume i al carrer Sant Honorat sonen els primers trets. Els homes d'en Batet estan preparats. És el començament de l'assalt a la Generalitat. Van apagar totes les llums i tal, primer tot sota la taula perquè vaig agafar un panet trient cap a baix. El comandant dels Mossos d'Esquadra, que era el comandant Ferrà, va dir: no, tingueu atenció, jo sortiré, que tal i que qual. Va fer d'heroi i va sortir als balcons i tal i qual. Va haver un capità que va morir, capità de l'exèrcit espanyol, em penso, un soldat, Pérez Ferràs intenta aturar els militars quan arriben a la plaça Sant Jaume. Els Mossos comencen un tiroteig en el que cauen ferits alguns soldats. L'exèrcit ataca la Generalitat i l'Ajuntament, fins i tot amb canons. La matinada llavors van agafar unes tovalles perquè sortissin al balcó amb la bandera blanca. I em van mirar a mi,
va reconèixer, però va passar de llarg. Va pensar que és un noi massa jove. I va haver un altre que va agafar les tovalles i va sortir al balcó a agitar la bandera blanca i li van calar un tret. Van calar un tret perquè la llum no era prou clara i van veure un moviment i van tirar. A l'Ajuntament es viu una situació tensa. Dues granades s'estavellen contra la façana i els trets se senten per tot arreu. A l'interior, tots els regidors estan dispersos per diverses dependències. El contacte amb la Generalitat es fa per telèfon. A les 6 de la matinada, Martí Esteve truca a Pi i Sunyer. Li diu que la Generalitat es va rendir. L'Ajuntament en ple pren la decisió d'hissar també la bandera blanca. Cap a les 7 del matí, el comandant Unzué, amb un estol de soldats, entra a Palau i fa presoners a companys i el seu govern. La gent de la Virreina, els que vivien a la Virreina, van pujar dalt a dir que s'havia rendit en companys i que ja hi havia, estava ocupat la Generalitat i l'Ajuntament. En Felip havia estat ferit d'un tret a la cama. I aleshores hi vaig anar al Novetats, que hi havia l'Hospital de Sant. Allà hi havia un centre d'atenció als ferits. A la Conselleria de Governació d'Encàs no es va rendir. Va fugir per una claveguera. A les 11 s'havia iniciat l'atac des del passeig de Colón amb trets de canó. A mitjanit, allà només queden uns 250 homes entre guàrdies de Salt i els escamots de Badia. Els guàrdies civils, que eren al servei del conseller d'Encàs, s'havien passat a les forces de Batet. De matinada, després d'unes quantes hores de setge, la conselleria cau en mans dels homes de Batet. A la matinada del dia 7 cauen els últims defensors de la Generalitat. Els homes del general Batet fan presoners els Mossos que havien resistit a l'interior. La gent pot veure al port de Barcelona els vaixells de guerra enviats pel govern de Madrid. Lluís Companys i els seus consellers són traslladats al port de Barcelona per ser empresonats als vaixells presó Uruguai, Argentina i Ciutat de Cadis. Jo vaig estar amagat a una casa del Barceloneta i d'allí me'n vaig anar ja cap a l'est. El pare m'havia dit que m'anés a l'est. Sí, nosaltres ens buscàvem, esclar, hi havia una repressió. El dia 7 arriben a Barcelona un batalló de regulars de Melilla i un terç de la legió enviats des de Madrid per consell del general Franco. Els legionaris es passegen amenaçadorament per la ciutat, escridassant els rabassaires. Davant la incrèdula mirada dels barcelonins, la plaça Sant Jaume es converteix en un campament improvisat. Això és només el principi de la demostració de força dels ocupants. Els registres als sospitosos són constants i, a més de control, suposen humiliació. La confiscació d'armes és l'altra tasca important dels ocupants. Centenars d'armes s'amunteguen pels carrers i són requisades per l'exèrcit. Els catalans començaven a viure al fi d'un somni que només havia durat 10 hores. Barcelona vol reprendre la normalitat enmig d'un paisatge de destrucció.
El Catzi, un dels símbols de la resistència catalanista, va patir de manera especial la venjança de les forces enviades pel govern espanyol. El saqueig del Catzi és un bon exemple de com els guanyadors humilien els perdedors. Malgrat tot, la vida no s'atura. Els dies següents, aprofitant el bon temps, molts catalans s'acosten als vaixells presó amb petites embarcacions. Saluden i encoratgen a companys i al seu govern. A Catalunya, l'espurna de la llibertat continua encesa.